que R3 quasi tot bé llarga, llarga interior, grava 50. Frenant, ojo, per dreta, 3 ràpida. Per esquerra, 3 molt ràpida, fi interior, grava 100. A la senyal, dreta, 3 lenta, tard. Per esquerra, 3 tope, 100. Esquerra, 3 tope, tope, interior, grava. Seguit de resant per esquerra, 3, quasi tope, interior, grava. Frenant, ojo, per esquerra, 3, molt, molt ràpida, dins, grava, 50. A la vall, esquerra, 3, ràpida, interior, grava, ojo, 100. Resant per l'esquerra, per dreta, 3, molt ràpida. Seguit, esquerra, 3, molt, molt ràpida, dins, interior, grava. Per dreta, 3, lenta. Per esquerra, 2, ràpida, interior, llarga, llarga. Dreta, 3, quasi tope, interior, grava. Per esquerra, 3, tope, tope, 100. A la senyal, esquerra, 3, quasi tope, llarga, llarga, interior, grava, 200. Frenant, ojo, per dreta, 2, 50. Dreta, 3, quasi tope, frenant, ojo. Per esquerra, 3, molt ràpid, llarga, llarga, interior, grava, tope, final. Seguit de dreta per esquerra, 3, molt, molt ràpida, doble segona, quasi tope, rotonda, 200. Resant per esquerra, 3, tope, tope, i molt llarga, llarga, dins, frenant els arbres. Per esquerra, 3, tope, estret, grava, 25. Ojo, ojo, per dreta, 3, quasi tope, curta, fi, 100. Dreta, 3, tope, tope, 50. Esquerra, 3, quasi tope, dins, frenant, ojo. Per dreta, 3, molt ràpida, llarga, llarga, dins. Per esquerra, 3, molt ràpida, ojo, fi, 25. Dreta, 3, molt, molt ràpida, curta. Seguit d'esquerra, per dreta, 3, tope, curta. Per esquerra, per dreta, 3, tope, curta, segona, ojo, 25. A la vall, esquerra, 3, quasi tope, curta, dins. Seguit de dreta, 3, molt, molt ràpida, 25. Esquerra, 3, quasi tope, curta. Seguit de dreta, 3, molt, molt ràpida. Per esquerra, 3, quasi tope, llarga, dins. Dreta, 3, molt, molt ràpida. Seguit d'esquerra, 3, tope, tope, curta. Resant per dreta, 3, quasi tope. Per esquerra, 3, molt, molt ràpida, curta, 50. A la senyal, ojo, esquerra, 3, ràpida, curta. Seguit de dreta, 3, quasi tope, doble, segon, ojo, dolenta. Per esquerra, 3, molt ràpida. Per dreta, 3, tope, tope, fi, 200. Els arbres, dreta, 3, tope, tope, curta. Per esquerra, per dreta, 3, tope, curta, per dins, 100. Frenant, ojo, per dreta, 3, molt, molt ràpida, dolenta. Per esquerra, per dreta, 3, molt, molt ràpida, curta. Per esquerra, 3, molt, molt ràpida, dins, interior. Per dreta, 3, quasi tope, fi, curta, 100. Dreta, 3, molt, molt ràpida, doble, ojo, segona, molt ràpida, interior. Seguit, esquerra, 3, molt ràpida, llarga, llarga, tard, 200. Vale. Bang. 3,51.